El Campionat de Catalunya de muntanya tenia al Bages una nova cita amb la celebració de la pujada Callús Sant Mateu de Bages, Memorial Laia Altimira. La prova, organitzada pel Motoclub Manresa, va plegar més d'una quarantena d'equips i molts aficionats al món del motor al llarg del recorregut. Francesc Moner, amb un Demon Car, va ser el més ràpid a les dues mànegues de cursa i es va notar una nova victòria, la segona de la temporada, en el seu compte particular. Avui, a primera hora del matí, estava molt complicat tot. Hi havia moltes humitats. Al principi hi havia molta aigua, després humitats, però s'ha anat arreglant una mica, anant cuidado, no aixafar, i sensacions noves, i anar fent proves. Moner, que va marcar el millor temps en la primera de les pujades de cursa, va mantenir el ritme en la segona, rebaixant encara més el crono per assegurar-se el triomf. Ramon Plaus va ocupar el segon lloc, amb un Speed Car K17, marcant uns temps pràcticament calcats a només 8 dècimes del vencedor. Edgar Montellà, amb un Speed Car, va invertir 3 segons més i va ocupar la tercera posició final. El millor classificat en la categoria de turismes va ser Joan Salvans, 6è en la general de la jornada. A mesura que ha anat passant la jornada ha sortit el sol, gràcies a Déu s'ha assecat això, i les dues mànigues de carrera hem pogut donar el gas que toca i hem tingut la sort de poder guanyar per molt poquet, davant d'un rival com és en Gerard, molt contents. Salvans, que aquesta temporada participa amb un Porsche GT3, repetia així victòria després del triomf aconseguit a la primera cita celebrada al Cuber. Som ara a l'interior del Subaru Impreza World Rally Car de Gerard de la Casa. L'andorrà es va imposar les 3 mànegues d'entrenaments. En cursa, però, va acabar darrere Salvans i va ocupar el segon calaix del podi. Félix Jurado, amb un Mitsubishi Evo 7, va ser tercer de la categoria, 10è de la general de la jornada. El trofeu propulsió se'l va endur Oriol Soler, amb un BMW 318 IS. La pujada puntuava també per als campionats de Catalunya de regularitat de muntanya. El guanyador en regularitat Supersport va ser Víctor Salagaray Valdellón, al volant d'un Volkswagen Golf GTI. El segon lloc el va ocupar Lluís Llop, amb un altre Golf GTI. Completaria el podi Joan Argemí, amb un Alpine. En la regularitat Esport, el triomf va ser per a Víctor Salagaray Garcia, amb un Peugeot 205 GTI. Ramon Arqués, amb idèntica muntura, va acabar la cursa en segon lloc, mentre que Sara Oliva va situar el seu Seat Marbella en tercera posició. La propera cursa del Campionat de Catalunya de muntanya tindrà lloc el 6 de maig i serà la 22a edició de la Pujada Prades. Bien, parece que graba.